Benvinguts al canal d'Estimem els Arbres. Avui parlarem del boix, origen i ubicació. El boix comú, boix blanc o boixos semprevirens, nom que prové del llatí i vol dir sempre verd, són arbres o arbusts perennes de talla menuda o mitjana. Una espècie nativa de l'oest del sud d'Europa, nord-est de l'Àfrica. Habita d'una forma silvestrada en boscos i matorralls damunt dels sòls rics en nutrients. Viu entre 100 i 1.900 metres d'altitud. La maleïda eruga del boix, una espècie invasora que va travessar els Pirineus el 2014, causant les primeres infectacions a la comarca de la Garrotxa. Bé, característiques. Els boixos acostumen a fer d'1 metre a 5 metres d'alt per 1,5 metres d'amplada. Tenen unes fulles entre 1,5 i 3 centímetres de longitud. Verds gairebé tot l'any. A l'hivern sovint vermelloses. Floreix de març a abril i els fruits apareixen al maig i juny. Una càpsula ovoide anomenada ulletes. Tant les fulles com els fruits són verinoses pels humans. S'emprava a França com a substitut del llúpol en la fabricació de cervesa, però a causa del seu contingut d'àcid nítric es va desaconsellar. I ja no es van fer més aplicacions nutricionals. Són de llarga vida i es cultiva amb freqüència com a arbust ornamental de jardineria, sobretot per formar separacions o tanques. En el segle XVII va ser molt usat en la jardineria francesa, seguint una tradició que venia de temps dels romans. Aquest arbust, en muntanyes d'altituds mitjanes, és ben conegut pels boletaires, perquè acostuma a ser un bon niuet pels pinetells i rovellons. Bé, parlem de la fusta. La fusta és groguenca de gran molt fi, és molt dura, on estan fins i tot no sura quan és verd. És densa, homogènia i sense cort. És de lent creixement i anys enrere s'explotava molt la seva fusta per fer gravats per les impremtes. Més endavant es varen fer culleres, cullerots, forquilles, utensilis molt apreciats pels cuiners per les virtuts de la seva fusta. També instruments de vent, torrejats, talles i els famosos boixets de puntes de coixí. I una altra cosa molt coneguda pels seus usuaris, les típiques figures d'escaig i també pipes de fumar per la seva resistència a l'escòfol. Nosaltres a casa nostra teníem un gran artista per treballar el boix, amb la vessant de fer bastons realment originals i artístics aprofitant les seves arrels, on li trobava sempre la forma original i única. Molts de nosaltres vàrem poder contemplar els seus treballs en diferents exposicions. Gràcies, Joan Tresserras. Conclusió. Un dels arbusts més apreciats pels amants del bosc, ja que amb el seu cor verd intens durant tot l'any ens convida a gaudir del sotabosc, a vegades no massa agraït. Bé, sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! En el proper arbre parlarem de l'eucalipto. A reveure!